La sensació és de plenitud, és d'una força extraordinària, perquè la nostra presó l'hem resistida perquè hi havia la gent a fora, perquè hi ha hagut la gent compromesa sempre i en tot moment. Són les paraules d'agraïment de l'exconseller de la Generalitat, Josep Rull, en la seva primera visita a la Garrotxa després de l'indult i de més de 3 anys empresonat per l'1 d'octubre de 2017. Ha estat a les Planes d'Hostoles, on ha fet la segona presentació del seu llibre, Un dia d'octubre i dos poemes, escrit a la presó de Lledoners, on explica com va viure el judici a la presó pensant en els seus 2 fills. Perquè quan siguin grans entenguin les raons per les quals el pare i els seus amics van anar a la presó i perquè vam defensar uns determinats ideals que en molt bona mesura van vinculats a ells mateixos. Van vinculats a que jo aspiro i tota una generació aspirem a que els nostres fills es puguin fer grans en un país on mai més ningú no hagi de patir presó o exili per haver defensat pacíficament i democràticament els seus ideals. Rull ha demanat als independentistes que mantinguin l'esperança i ha assegurat que els líders polítics de l'1 d'octubre de 2017 han de participar en la configuració d'un nou full de ruta, tenint en compte els murs que es van trobar llavors. Ara ja tenim una cartografia clara i precisa que hi ha darrere el mur. Sabem quins camins són viables i quins altres són simplement impracticables. Sobre aquesta cartografia i el paper que han de fer la gent que vam participar activament des del govern en aquells fets d'octubre, hem de dibuixar el full de ruta, perquè ja tenim una informació absolutament valuosa que aleshores no teníem. Hem après coses que algú pot dir que no ho sabíeu, però ho havíem d'acreditar. I acreditem amb tota rotunditat que Espanya està disposat a tot, i subratllo tot, i faig una subratllada contundent, per garantir la seva integritat territorial.